Què és un virus? Els virus són paràsits microscòpics que causen moltes malalties contagioses. Són més petits que els bacteris, més d'1 miler de vegades més petits que 1 mil·límetre. No són organismes vius, sinó complexes de molècules, que pel seu compte no poden fer res fins que entren una cèl·lula viva. Són agents infecciosos, això vol dir que s'escampen ràpidament d'una cèl·lula a una altra i d'un individu a un altre. El SARS-CoV-2, per exemple, que causa la malaltia anomenada Covid-19, és d'una família de virus que causen malalties respiratòries en humans. Es va detectar per primera vegada a Wuhan, a Xina, i des d'allà s'ha estès per tot el món. Com són els virus? Un virus consta de 3 components bàsics: el seu genoma, que pot ser ARN o ADN, protegit dins una càpsida. Alguns virus poden tenir també un embolcall, on hi ha molècules glicoproteïnes per reconèixer les cèl·lules que han d'infectar. Hi ha molts tipus de virus diferents. Per exemple, segons el seu genoma, els virus es poden classificar en 2 grups depenent de si tenen ADN o ARN. Tant si és ADN com ARN, aquests poden estar formats per una cadena o per 2 cadenes. En el cas concret de SARS-CoV-2, és un virus de forma esfèrica amb ARN, d'una sola cadena, amb un embolcall amb moltes espines, que fan que sembli una corona. Un dels tipus de virus són els coronavirus. Dins aquest grup de virus hi ha el SARS-CoV-2, però també hi ha, per exemple, el HK1, que causa el refredat comú, o el MERS, o el HCoNL63, que seria com el SARS-CoV-1. Tots aquells infecten principalment el sistema respiratori dels humans. Com actuen els virus? Quan el virus entra en contacte amb les cèl·lules, s'hi enganxa usant glicoproteïnes, que es troben en el seu embolcall. Després, infecta la cèl·lula passant el material genètic a l'interior. Un cop infectada, la cèl·lula fabrica noves partícules víriques sota les ordres del material genètic del virus. Després, aquestes partícules s'uniran creant nous virus, que sortiran de les cèl·lules per buscar cèl·lules sanes i infectar-les. En aquest procés, el virus poden seguir 2 cicles. El cicle líctic implica la producció directa de nous virus a partir de cèl·lules que acaben de ser infectades, i el cicle lisogènic, on el material genètic del virus s'integra a l'ADN de la cèl·lula hoste, però els gens virals no s'expressen fins passat força temps. En el cas del virus SARS-CoV-2, entra al cos a través de les vies respiratòries, com ara el nas o la boca, i, quan arriba a les cèl·lules de l'aparell respiratori, produeix una infecció de tipus líptic, cosa que significa que les cèl·lules infectades acaben morint ràpidament. L'infecció per SARS-CoV-2 es creu que es va iniciar quan un ratpenat infectat va ser consumit per un humà. A partir d'aquí, aquest virus s'ha anat propagant entre les persones per contacte directe o indirecte i a través de l'aire per aerosols, afectant principalment el sistema respiratori. Què ens fan els virus? Els virus ataquen específicament a determinades cèl·lules i teixits del nostre cos. Per exemple, afecten a l'aparell respiratori, com el virus del refredat, el de la bronquitis o el de la grip, o per exemple a l'aparell digestiu, com el virus de la gastroenteritis. En el cas concret del SARS-CoV-2, afecta principalment a l'aparell respiratori i els símptomes inicials són principalment la febre, la tos seca i el cansament. També ens pot causar mal de coll o mal de cap o diarrea acompanyat de diversos més símptomes, com pèrdua de gust i l'olfacte, mal de pit o dificultat respiratòria. Una de les complicacions clíniques més comunes del SARS-CoV-2, tal com diu el seu nom, és una dificultat respiratòria aguda, que es tradueix a una pneumònia. A més, pot derivar a problemes cardíacs, renals o trombosis. Si es superen les complicacions, les possibles seqüeles poden ser una dificultat per caminar, una debilitat muscular o una fibrosi pulmonar, entre moltes altres. Com sabem si tenim un virus sense estar malalts?
Una de les tècniques més utilitzada és la PCR. Aquesta consisteix en agafar una mostra de material genètic d'un possible infectat i ampliar-la. Això permet comparar-la amb el material genètic d'un virus. Si la comparació surt positiva, vol dir que hi ha virus. En el cas que surti negativa, vol dir que no hi ha virus, o bé encara no hi ha prou virus per ser detectat. A part de la PCR, hi ha altres maneres de detectar el virus. Per exemple, el test d'anticossos a través de la sang o la prova d'antígens virals, on miren si hi ha parts del virus. També es poden fer cultius de cèl·lules infectades. En el cas del SARS, la tècnica que s'aplica principalment és la PCR. També es fan testos ràpids, com les proves serològiques de detecció d'anticossos a la sang, o també proves de detenció d'antígens de mostres nasals que cada vegada són més fiables. Com ens defensem dels virus? El sistema immunitari és el mecanisme de defensa que el cos posa en funcionament contra substàncies que considera estranyes o perjudicials. Per exemple, unes cèl·lules de defensa, els limfòcits B, produeixen anticossos que ataquen i eliminen els virus. Unes altres cèl·lules, els limfòcits T, no fabriquen anticossos, sinó que ataquen directament el virus i les cèl·lules infectades. Una altra manera de defensar-nos són les vacunes. Són productes biològics que s'obtenen a partir de parts de virus i dels bacteris dels que ens volem defensar. Un cop s'administra al nostre cos, activarà les cèl·lules de defensa i d'aquestes en quedaran les cèl·lules de memòria. Així, el nostre cos queda preparat per combatre de manera ràpida i efectiva el virus o el bacteri i, per tant, no ens posarem malalts. Potser el millor sistema de defensa és evitar el contagi. Per exemple, evitant grans aglomeracions de gent, mantenint distàncies de seguretat, seguint els consells d'higiene personal, l'ús de mascareta, desinfectant llocs i objectes que s'hagin tocat o aïllat les persones infectades. En el cas concret del SARS-CoV-2, aquest virus supera ràpidament el sistema de defensa i no hi ha vacunes. Per tant, només ens queda evitar el contagi, rentar-nos les mans sovint, no oblidar-nos de portar la mascareta ben posada i mantenir la distància de seguretat amb l'altra gent. A més, la OMS recomana un confinament de 14 dies si es presenta un símptoma i, sobretot, evitar l'ús d'antibiòtics que no fan cap millora. Què volen dir quan parlem de... Un brot és l'increment del nombre de persones afectades per una mateixa malaltia, que es troben en una mateixa població durant un període de temps curt. La patogenicitat d'un microorganisme és la capacitat d'infectar un ésser humà, multiplicar-se dins seu i provocar així una malaltia. La virulència, en canvi, és el grau de virulència en la que es mostra aquesta malaltia. La corba del contagi és la gràfica que relaciona el número de malalts amb el temps. És una manera de mesurar la velocitat amb la que el virus s'està contagiant. Si el número de casos puja de manera molt ràpida en poc temps, la línia de gràfica cada cop és més vertical. Un risc de rebrot és un indicador de com s'ha escampat el virus en els darrers 14 dies i té en compte, per exemple, el nombre de casos per cada 100.000 habitants. I què és la R? La R ens indica també la velocitat de propagació i és la mitjana de persones que s'infecten a partir d'una sola persona contagiada. Si el valor està per sota de l'1, significa que la pandèmia s'està frenant. La càrrega viral mesura la quantitat de virus que es troben en una prova determinada. Quants més virus, major és la càrrega viral. És a dir, hi ha més quantitat de virus detectables. Una persona asimptomàtica és aquella que no presenta signes ni símptomes d'una certa malaltia, tot i tenir el virus. Aquests pacients tenen una resposta immunitària que és capaç de combatre de forma eficaç el virus. Un altre concepte és la immunitat de grup. Això és quan un gran nombre d'individus o part d'una comunitat és immune a una malaltia i evita la propagació d'aquesta. La injecció prèvia d'una de les vacunes o el fet d'haver patit aquesta malaltia afavoreix la immunitat del grup. La comorbiditat és un terme mèdic utilitzat per descriure quan dues o més malalties ocorren en la mateixa persona.